I avui en set al dia ens acompanya Jordi Sebastià, candidat de compromís a les eleccions europees i en ell també parlarem una miqueta d'agricultura. Bona nit, Jordi, moltes Hola, gràcies tal. per acompanyar-nos. Però primer, si te pareix, anem a parlar d'aquestes primàries de compromís que ja s'han celebrat i on has obtingut molt bon resultat, un 51% de, dels vots. Com valores tu aquests resultats? Home, jo crec que bàsicament el que es tractava era d'una de espècie d'emoció de confiança no? a l'eurodiputat per veure com havia estat la, la feina a Europa. Jo crec que eh, la gent ha valorat eh, la feina que s'ha fet allà, al Parlament Europeu, i per a mi és un aval molt fort per tal de, de repetir, no? de continuar com a, com a eurodiputat representant els interessos valencians allà, en l'Eurocambra, i molt satisfet. La veritat és que molt satisfet del resultat, tant per el 651% com per la participació. No? Més de 20.000 persones votaren, i això implica que, que el projecte de compromís és un projecte que, que il·lusiona. Quatre anys d'eurodiputat a Brussel·les. Quin eh, balanç fas la legislatura? Per una banda, un balanç molt positiu, en tant que era la primera volta que Compromís tenia representants al Parlament Europeu uh -huh. i, per tant, poder portar els nostres valors, els valors de compromís a l'Eurocambra, ha sigut fabulós. No? Poder conèixer de primera mà com s'està fent la política europea defensar els interessos valencians, posar una sèrie de, de problemes dels valencians en l'agenda la europea, el corredor mediterrani, la defensa de, de la nostra citricultura, de la nostra agricultura uh -huh. en particular, moltes altres, moltes altres qüestions. I, per una altra banda, ha sigut una experiència dura perquè la Unió Europea es troba en una situació molt, molt complicada. No? La crisi del Brexit, uh -huh. la crisi uh -huh. dels demandants d'asil, no? dels defutjats que moren en la Mediterrània i que Europa no troba una resposta digna, la pèrdua de confiança en la Unió Europea, que fins ara era per a tots una esperança de millora i d'aportar qüestions positives i ara vegem com moltíssima gent es, es pregunta què fem en la Unió Europea, no? si no, realment no està ajudant a les persones, només està ajudant a les grans corporacions. No? Per tant, ha sigut una, una situació ambivalent, personalment eh, enriquidora, no? molt enriquidora, una experiència molt positiva i políticament eh, estem passant un període molt complicat. Per primera vegada es qüestiona la continuïtat de la Unió Europea, no? i això, això ens ho hauríem de fer mirar amb molta calma. Parlaves tu de conèixer de primera va Europa, les institucions europees. Coneix la gent del carrer Europa? Li interessa Europa a la gent del carrer? Jo crec que a la gent del carrer no li interessa Europa perquè no és conscient de les coses que es, que es decideixen allà. No? Eh, L'altre dia vam tindre un acte de política de proximitat al barri d'Orriols, Mm -hmm. i els veïns podien parlar amb, amb l'alcalde, amb Joan Ribó i, i, amb Joan Valdoví, amb el, el portaveu de compromís en el, en el Congrés. I de tant en tant parlaven de qüestions que depenen d'Europa. No? I, no eh, no? I no ho sabien. No? no? Ha... Una dona deia, heu fet molt bé que ja el, se tanquen molts diumenges, no? perquè la meva filla treballa en un centre comercial i ara ja la, la veig més. Però haurien destacar tots els diumenges, no? És impossible en aquests moments perquè la legislació europea permet aquesta obertura dels comerços, no aquesta llibertat per a l'empresari i no la, el descans per a... Ha prioritzat la llibertat de l'empresari i no el descans del treballador. No? Mm. Se parlava de les pensions. Ara hi ha el debat sobre si les pensions s'han de blindar en la Constitució o no, però al mateix temps la Unió Europea està preparant un sistema d'harmonització de, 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 dels sistemes de pensions europeus i una de les qüestions que està damunt la taula és l'obligatorietat per a tots els treballadors de tindre un pla de pensions privat. I això, la, això... Gent la gent ho desconeix. La Per tant, eh, podríem brindar les pensions en, el, en la Constitució? Un compromís està d'acord en això. Però si després no modifiquem, si després en Europa s'aprova aquesta modificació, i aquesta reglamentació que obliga els treballadors a tindre un pla privat, això va per damunt de les normes estatals. No? Per tant, hem de saber que eh, les coses que es decideixen a Vosaltres, que no està tan lluny, que no està tan lluny, són dues horetes i mitja en avió, eh? Eh? després eh, ens afecten en el dia a dia, i molt. No? Jo crec que amb la crisi de la taronxa, de sobte de molts valencians han vist que un tractat comercial que s'assignava en Brussel·les eh, ens afectava al dia a dia. Com es poden apropar aquestes polítiques al carrer, les polítiques europees? Qui, qui ha d'apropar-les? A veure, eh, jo aprofito per agrair que, que me aquesta entrevista sobre la política europea, perquè una de les, de les principals responsables de les, de les, àrees que principalment responsables són els mitjans de comunicació. No? Jo crec que Europa hauria de tindre més, més presència. No? Us convide també a vosaltres a, a informar més del que se fa, del que se fa a Europa. No? I, per una altra banda, és la diàctica dels, dels propis partits polítics, no? que moltes vegades Europa la releguen a un, a un segon terme, que no expliquen bé què és el que s'està fent allà. En el sistema educatiu també hauríem de començar a, a valorar aquesta ciutadania europea, a sentir-nos europeus, a comprendre que els valors europeus són realment una cosa meravellosa i que, i que hauríem de sentir-nos molt orgullosos i exigir el seu compliment no? a, la, a la Unió Europea, que va ser com un projecte de pau, en això ha funcionat, no? Eh, recordar un poc la història. Abans de la Unió Europea, Europa és un immens camp de batalla, no? Gràcies a la Unió Europea això s'ha pacificat. Ara, això no vol dir que nosaltres estiguem, per exemple, d'acord en la línia econòmica que està portant en aquests moments la Unió Europea, que està deixant de molta gent al marge. Has nombrat tu la citricultura i l'agricultura valenciana, tu has de fer la, la taronja, no?, allà a, a Brussel·les. En quin nou escenari s'encontra ara la taronja després de l'aprovació d'aixòs arancels? A veure... Eh... El, el, el acuerdo de Sudáfrica, que se bueno, ha convertido en, un, en una especie de bestseller de ¿no? la política total achentaral con ese, ese acuerdo, eh, nos a votar en contra. Y yo, bueno, va a ver todo lo que vas a poder, que se coneguera que eso era un ritmo importante para la taroncha, eso va a ser en el 2007 y ahora estén patin ya las, las, las primeras consecuencias de eso. ¿no? El acuerdo de Sudáfrica es solo un punto eh, en todo en toda un universo de, de problemas que tiene la agricultura valenciana. Algunos son internos, es decir, el sector está dividido, eh, falta profesionales professionalització en alguna gestió cooperativa, falta una major implicació en la comercialització, etc etcètera. etcètera. Uh -huh. Eh, I això, eh, entre el sector i les, i les eh, institucions, tant a València com a Madrid, tindran que, tindran que treballar. No? Jo crec que el sector és conscient d'això. Però n'hi ha un altre punt, que són els acords comercials, que és en el que jo m'he centrat perquè, perquè estic allà, no? al Parlament, que realment és eh, molt, molt negatiu per, a, per al sector. No? I aquests acords comercials el que fan és posar en Europa una taronja que no està produïda en els nostres estàndards, de Sud-àfrica, o de Marroc, o d'Egipte, que per tant és eh, més competitiva en el sentit negatiu de la paraula, és a dir, que té un preu més barat, o en ocasions, per exemple, en la qüestió de Sud-àfrica, a voltes el preu no és més barat, però que ara hi s'arriben eh, amb les seues varietats tardorenques, perquè estan en l'hemisferi sud, mm -hmm. que tenen un grau més dolç, eh, que les nostres primerenques, que són més àcides. de no? vegades el públic eh, pues preferís aquelles. No? Vull, hi ha tota una sèrie de, de, de factors que fan que nosaltres, esti, per culpa d'aixòs tractats, estiguem competint en desigualtat. Nosaltres el que estem demanant és la igualtat de condicions. És a dir, el, el llaurador europeu, el llaurador valencià, produeix amb uns estàndards de qualitat mediambiental, de qualitat social i laboral, dels salaris que se paguen, de qualitat de sanitat vegetal i de seguretat alimentària molt alts, és més alts del món. I considerem que no és just que se li deixi entrar a un producte que no respecta aquests estàndards a la Unió Europea, no? perquè evidentment nosaltres sempre, sempre anem a perdre. I aquests tractats se negocien i s'aproven, entre altres coses, perquè es vota al Parlament Europeu, i entre altres coses perquè els estats estan d'acord amb això. Vull dir, el govern espanyol sempre va donar suport a, a la de Sud-Àfrica. No, és una, no és una sorpresa, no? És a dir, eh, moltes voltes la gent diu que en Brussel·les ens han jugat una mala passada. Dic, cuidao, que el problema comença a Madrid. Eh? Vull dir, el govern de Madrid no va defendre els interessos valencians i no ho ha fet això és bo que hi haga representació valenciana a les institucions. Exactament, exactament. Nosaltres, com a mínim, jo crec que sí que hem aconseguit que el problema isca i la gent del carrer que el conegui. No? El... Exacte, que estigui en agenda i que se sàpiga que ara tots els polítics estan parlant de la reciprocitat, com feia el president Ximo Puig sí. este matí, no? en el Fòrum Internacional de l'Arròs. El Fòrum Internacional de l'Arròs s'ha reunit a València, però fa un any, dos anys, se va reunir a Brussel·les per a demanar precisament eh, que se posarien solucions a un problema molt semblant, a l'entrada d'arròs de Camboya i de Nyanmar, que òbviament se, eh, se, se produeix, se molt més barat que el nostre i que estava rebentant els mercats. No? I bueno, nosaltres vam contribuir com vam poder, des de, tant des del Parlament Europeu com presentant mocions en ajuntaments, en, en les coses valencianes i també en el Congrés per demanar que, que el govern espanyol actuara. No? Finalment, qui va actuar va ser el govern italià, que va demanar una clàusula de salvaguarda per a protegir aquestes importacions, eh, per a protegir els productors d'aquestes importacions, i s'ha aprovat, s'ha posat en marxa. No? Per tant, tenim tres anys, el problema d'aquestes clàusules és que són caduquen, no? però durant tres anys el sector de l'arròs va tindre oportunitat de veure què fa eh, per evitar i de demanar informes per evitar aquesta entrada. Insistix que és competència deslleial. Nosaltres no estem en contra del comerç internacional, amb uns límits també, perquè el planeta tampoc aguanta que les taronges vinguin de Sud-àfrica, nosaltres les enviem a Canadà, vull hi ha uns límits, no? I per tant, el que, el que nosaltres intentem és que hi hagi un xoc net i sobretot que se tinga en compte que el que representa l'agricultura per al nostre territori és fonamental, no? En economia, en teixit social i en gestió del territori, no? Cada faneca que se queda abandonada és, és un drama, no? Parlant d'eleccions i de Ximo Puig, com valores tu aquest avançament de les eleccions i com creus que afectarà a les eleccions europees? A veure, eh, jo he sigut molt crític i, i, i vaig fer un article prou, prou combatiu. No? He sigut molt crític perquè crec que quan els valencians teníem la possibilitat de, de tindre una, una, una convocatòria electoral singular per als valencians... El que s'ha fet és tot el contrari, no? unir-la a les eleccions generals no? i, per tant, diluir aquesta singularitat. No? Jo crec que, que no tocava, que no n'hi havia cap eh, com s'ha expressat, no? des, de, des de compromís. No n'hi no havia res en el govern, en la gestió del govern del dia a dia, que justificara un avançament electoral. I si s'ha fet, ha sigut únicament per una qüestió tàctica del Partit Socialista, que ha posat eh, els seus interessos electorals per damunt de la, de la gestió, i crec que ha sigut un error. No? Com, eh, com afectarà això a les, a les eleccions europees? En les eleccions autonòmiques eh, la gent vota molt eh, i, per tant, eh, que estigueren junts en les autonòmiques jo crec que era positiu. No? En qualsevol cas, queden les locals, que també que arrosseguen molta gent, o la gent en la, en la política de proximitat uh -huh. participa més. Per tant, tampoc crec que hi hagi una... Jo, jo crec que no hi haurà una influència electoral en canviar el dia. Jo crec que això ha sigut un, un moviment tàctic que no tindrà massa repercussió. Però, en canvi, el significat de quan per fi puc modificar la data de les eleccions valencianes posar-la al costat de les eleccions generals és un significat molt anti-valencià. No? És precisament exercir la teva llibertat per a dir que, aniré, eh, que continuaré submís a una votació que pareix que siga més important. No? Jo crec que això és un, missatge, és un missatge negatiu i electoralment tampoc tindrà excessives repercussions. Pues gràcies, Jordi, per acompanyar-nos aquesta nit i per apropar-nos a Europa A la comunidad. A vosotros sí. Bueno, espero continuar allá y poder ayudaros para, para que tengan toda la información posible de la Unión Europea y que la gente la pueda, la pueda conocer. Muchas gracias. gracias.